home amb profundes arrels i orgullós d'elles. Juan Luis Dúric va passar la seva infància i joventut entre Massamagrell i el Puig, entorns on va forjar llaços socials i afectius per a tota la vida. Els jocs de taula, les paelles del diumenge. Criat en una família de vocació científica, metges quasi tots, ell va triar un altre camí, l'economia. Sempre li va agradar el llenguatge dels números i l'esport, sobretot la natació, que encara practica. Va arribar a ser campió d'Espanya en la categoria juvenil. Diuen de Juan Luis que és molt alemany, i clar que ho és, com que té ascendència alemanya. Serà per això que és un home reservat, ordenat, directe, que valora l'eficiència i la planificació, i que, després d'una aparença una miqueta seriosa, les coses com són, amaga grans qualitats com la lleialtat, la generositat i el sentit de l'humor. Corria 1982. Tenia una carrera prometedora en una important cadena d'hipermercats multinacional. Li esperava un ascens, però eixe camí exigia abandonar València just quan començava a formar una família. Per a Juan Luis no va ser cap dilema. Va decidir quedar-se. I gràcies a un bon amic, va entrar en contacte amb una xicoteta empresa de distribució comercial, una cooperativa amb tan sols 144 treballadors. És evident que Consum no seria avui el que és si Juan Luis Dúric no haguera format part de la seva història. I segurament Juan Luis no hauria trobat en una altra empresa un espai tan propici al desenvolupament professional de la seva vocació directiva. Va arribar a Consum i allí es quedà. Va ser cap de tenda, director comercial, i en 1993 es va convertir en el seu director general, fins al 2024. Durant més de 30 anys liderà una transformació exemplar, basada en el creixement sostenible, l'ocupació de qualitat i l'expansió del model cooperatiu. Juan Luis Dúric va convertir a Consum en el buc insígnia del cooperativisme valencià i en una de les grans referències del sector de la distribució alimentària espanyola. Però no ho va fer a soles. Això és una cooperativa. Conjuguem en plural. Juan Luis va estar al capdavant del projecte, sí, però sempre acompanyat per un equip estable i cohesionat, en el qual va delegar amb total confiança i que tenia una màxima tan senzilla com eficaç: clients satisfets, treballadors compromesos. I tots socis, clients i treballadors. Consum és un model de cooperativa integral, en la qual estan involucrades com a sòcies tant les persones que treballen en ella com les que compren en els seus supermercats. Així tot es comparteix. Junts és cooperativa. Et sona?
Juan Lluís Durich va potenciar l'expansió del cooperativisme del treball associat en consum, superant el 90% de persones sòcies treballadores en plantilla. Va fomentar la innovació social, va impulsar polítiques pioneres de conciliació, entre elles la setmana laboral de 5 dies, una cosa insòlita en el sector en aquell moment. Va introduir un programa de fidelització que avui genera el 80% de les vendes a través de socis clients. Va reforçar el compromís amb la sostenibilitat, la proximitat i el suport al teixit productiu local. Consolidar, en definitiva, un model de gestió prudent, participatiu i orientat a les persones, en el qual es combinen l'eficàcia empresarial i els valors cooperatius. Però cal tindre èxit. Si no hi ha benefici, s'acaben l'empresa, la solidaritat i tota la resta. Si hi ha benefici i es reparteix bé de manera equitativa, tindrà un gran efecte multiplicador i generarà major implicació. No ho dic jo, ho diu Juan Lluís Durich. Esta és una història d'èxit. Juan Lluís va ser l'home que liderà el creixement de consum. Va assumir el risc d'emprendre un camí en solitari, després d'una dècada d'aliança empresarial amb altre grup cooperatiu. Pronte, el vertigen de la incertesa va cedir davant la il·lusió compartida i l'emoció de sentir que s'estava construint un projecte col·lectiu irrepetible. Allò va eixir molt bé. El progrés s'apuntalà amb les obertures a Catalunya, la inauguració de la plataforma de Silla, prop del famós xalet on Consum tenia la primera seu, o la fita del 40 aniversari. L'any passat, Consum va celebrar els seus primers 50 anys. Durich va dirigir a l'equip que va aconseguir multiplicar per 10 la grandària de la cooperativa, situant-la com la 6a empresa nacional de distribució alimentària, que va elevar la xarxa comercial fins a 874 supermercats, amb més de 19.000 persones treballant, i una facturació superior a 3.800 milions d'euros. I són dades de 2024. Ui és prou més encara. L'equip que va situar a Consum entre les 100 cooperatives més grans del món i com la primera cooperativa de persones consumidores d'Espanya.
darrere del director general sempre va haver un home discret i tolerant, de caràcter prudent, reflexiu i dialogant. Un home que prefereix escoltar a parlar i amb un gran sentit de l'ètica, personal i professional. Juan Luis Durichs mai ha buscat el protagonisme. El protagonisme l'ha trobat a ell. Hui està feliçment jubilat. Passa més temps en família, amb la seua dona, el seu fill i la seua filla, el seu primer net i la gosseta. Li agrada la mar. És aficionat a la literatura i al cinema. Continua sent un gran esportista. Segueix nadant, a l'estiu en aigües obertes. I corre sol amb la seua música. Ah, i li encanta la ciència-ficció. Explorar futurs possibles, passats alternatius i mons paral·lels. Així és l'home a qui avui reconeixem el treball i la trajectòria, i tot això és el que ha fet pel cooperativisme valencià. Gràcies, Juan Luis.